Bé, doncs molt bon dia a tothom, benvinguts a la Filmoteca de Catalunya en aquesta presentació d'una nova edició del Festival Internacional de Cinema Fantàstic de Catalunya. Molt bon dia, alcalde de Sitges, benvingut, i molt bon dia, Àngel Sala, director. Si els hi sembla, en primer lloc tenim a punt un spot de presentació del que ha de ser el festival, i tot seguit començarem pròpiament la presentació amb les consideracions que us volem fer i compartir. Molt bé, doncs ara sí, si us sembla, comencem pròpiament aquesta presentació. En primer lloc, prenc la paraula al director. Àngel, tens la paraula. Gràcies, conseller. Moltes gràcies a tots. Moltes gràcies a tots per vindre una vegada més a la convocatòria de la presentació oficial de l'edició d'enguany del Festival Internacional de Cinema Fantàstic de Sitges de Catalunya, que jo crec que han donat moltíssima informació de lo que seran els continguts artístics d'aquesta edició. Subratllar una vegada més la presència importantíssima dintre d'aquesta edició del cinema produït a Catalunya. Catalunya és una potència, sempre ho hem dit, de cultura popular. Tenim el millor festival de cine fantàstic del món, el millor saló del manga i del còmic, la millor sala de música electrònica, el Sonar, i en aquest cas també tenim una producció, una indústria catalana que està molt basada en el cinema de gènere. Tindrem aquest any una inauguració amb Insai, producció catalana de Nostromo Films, dirigida per el Miguel Ángel Vivas, que és una producció que serà estrena mundial a Sitges. És a dir, la primera vegada que se podrà veure és al festival en la inauguració del dia 7. Però a més d'aquesta inauguració, estrena mundial, també és un punt que vull subratllar les prèmies mundials aquest any al festival en general, però del cinema català. Tindrem per primera vegada en el món també l'estrena de l'Ataúd de Cristal, una altra producció catalana d'Aritz Zubillaga, també potenciant el talent nou, el talent jove, que serà una de les constants del festival aquest any. Tenim l'estrena mundial també d'una pel·lícula amb vocació internacional, producció catalana, en aquest cas de Roxbury Productions, que és la pel·lícula Mine, una pel·lícula protagonitzada per un actor com és l'Armie Hammer, el protagonista de produccions com The Man from U.N.C.L.E. o El Llanero Solitario, i a més de pel·lícules més petites de producció catalana que se podran veure en el Nous Visions, com Salvación, de Denis Castro, com El col del pi negre, un documental en torno a l'obra maestra probablement del cinema català, que és Vida en sombres, una de les grans de Llobet Gràcia, una de les grans pel·lícules del nostre cinema. I a més també el talent català que està treballant fora de nostres fronteres. És a dir, estan exportant talent cinematogràfic, a més del J. Bayona, que evidentment tindrem una presència, la pel·lícula s'estrena el mateix dia que comença el festival, però en un passe especial per a escoles tindrem una presència del director al festival en un Q&A, una masterclass després de la projecció d'Un monstruo viene a verme. Tenim el Carles Torrents, que estrenarà al festival la seva producció nord-americana Pet, amb presència també de l'actor protagonista, el Dominic Monaghan, uno de los integrants del grup del Senyor de los Anells, un actor prou conegut per tots gràcies a aquesta saga del Peter Jackson. I tindrem també la presència de la cloenda de talent català, Juan Carlos Medina, que va estrenar la seva primera obra al Festival Insensibles fa uns anys, en una producció britànica que serà l'encarregada de tancar el festival, que és Limehouse Golem, una pel·lícula d'ambient victorià, una mena de versió de misteri típicament inglesa, amb el Bill Nighy
i Emilia Cook i la Maria Valverde de protagonistes. En aquest cas la pel·lícula serà una Premier Europea a Festival de Sitges. La pel·lícula sols s'ha pot veure en el Festival de Toronto recentment i tindrà la seva Premier Europea al Festival de Sitges en la sessió de Cloenda. Enmig de tot això, a més de les produccions catalanes, que per nosaltres és un punt estratègic i fundamental del festival, tindrem cine fantàstic. I jo crec que el cine fantàstic de més actualitat, més divers, perquè vindrà de totes les racons del món, cinema asiàtic, amb les produccions, especialment aquest any coreanes més importants de l'any, que han arrasat en el seu territori, des del Tren to Busan, que ja és coneguda per tots, fins al Handmaiden del Park Chan-wook, una de les millors pel·lícules de l'any probablement, passant per una més recent que ha arrasat a Corea, que és Age of Shadows del Kim Ji-won, o The Wailing de Na Jong-hin, una presencia también asiática que destaca por la nova pel·lícula de Takashi Miike, que està una vegada més a nosaltres, però a més que Takashi Miike està rodant a Sitges, és una bona notícia, no? Un director japonès rodant a un espai català com Sitges, una pel·lícula de producció japonesa que és Jojo Bizarre Adventure, i que ara vindrà a presentar la pel·lícula també en el festival Terraformers, que és la seva pel·lícula que estrena aquest any. Ja sabeu que aquest senyor ha estrenat 2 o 3 pel·lícules aquest any solament una, lo sento, un Takashi Miike. Tindrem 3 Sion Sonos, a los que us agrada el cinema japonès, però Takashi Miike està més moderat aquest any, està una mica més tranquil·let, així que no passa res. Però tindrem a ell enmig d'una presència també de representants de lo que és la cultura del cinema fantàstic espectacular, tant nacionals com internacionals. Jo estic molt content de que el festival tingui la presència en la inauguració d'una de les persones que ens han acompanyat durant 50 anys pràcticament en los que nos agrada el cine, Max von Sydow. Es un señor que siempre hi és, es decir, Max von Sydow existeix sempre, es decir, desde el séptimo sello de Bergman fins a Juego de Tronos, posa la tele, bueno, el canal que sigui de pagament, surt Joc de Trons i surt el Max von Sydow. Vas a veure la Star Wars, l'última, i surt el Max von Sydow. És un mite absolut del cinema en general. És l'actor fetitxe d'Ingmar Bergman, els que són molt bergmanians. Jo que no soy molt mitoman, però estaré molt nerviós el dia de la inauguració, perquè aquest senyor per mi significa molt, ¿no? Significa pues, El rostro, El séptimo sello, Manantial de la doncella, La vergüenza, una serie de películas que están entre las películas que más me agradan en la meva vida, y tenerlo yo creo que es un representant de lo que ha sigut el cine. I atenció, ha fet molt cinema fantàstic, evidentment Flash Gordon, també m'agrada molt, però és que per mi i per el concepte que tenim del fantàstic en aquest festival, El séptimo sello, La Manantial de la doncella són pel·lícules de gènere, i Bergman ha fet en la seva immensa carrera les millors pel·lícules de gènere probablement de la història del cinema, és a dir, que és un gran actor de gènere. El primer dia Max von Sydow, l'últim Christopher Walken. Per mi uno de los somnis de tenerlo molt a prop, perquè és un actor que viatja poc, que és un actor absolutament icònic, que seria Pulp Fiction sin el moment del rellotge, que seria True Romance sin el diàleg amb Dennis Hopper sobre los sicilianos de color, diguéssim, que seria El món sin el videoclip de Spike Jonze de Fatboy Slim. Bueno, tot, des de, evidentment, l'Oscar per aquella meravella, El cazador. Aprofito també per fer un homenatge a l'ara Michael Cimino en aquesta edició, en la presència d'un dels seus actors més fidels, que és el Christopher Walken. Tot un mite, evidentment, del fantàstic. La Zona Muerta, Brainstorm, un personatge que ha estat en totes les pel·lícules importants del cinema de gènere de moltes dècades i una presència important. A més, gent que va des del culte més absolut de Bruce Campbell, també un personatge molt estimat per el festival, l'actor fetitxe de Sam Raimi, un mite de la sèrie B, del cinema que més mola, com ho diuen molts, i de veritat, Bruce Campbell mola molt. És un tipus absolutament divertit i fascinant en la seva faceta d'actor de sèrie B, d'actor de cinema de terror, amb molt sentit de l'humor. Rob Zombie, que també vindrà, Paul Schrader, guionista de Taxi Driver, una sèrie de personatges, y también, porque me agradaría decirlo, porque es otro de los premios honorífics, Dolph Lundgren. Dolph Lundgren, per a tota una generació, ha significat el fin de la Guerra Freda, la seva derrota en Rocky IV, quasi el mateix que la caïda del muro de Berlín, va significar la caiguda del sistema de los països de l'est, va ser un punt culminant, l'Ivan Drago
de Rocky IV, una pel·lícula que més enllà de les seves virtuts cinematogràfiques, que no sé si són moltes, sí que és un punt que tots recordem, perquè el personatge era d'aquells que el recordem per moltes raons. Després el festival va estar present amb nosaltres en Soldat Universal i té una carrera de cinema B, de cinema de gènere, cinema d'acció, molt interessant fins a l'actualitat, l'hem vist en la saga Los Mercenarios, per exemple, i presenta la seva pel·lícula en l'estreno, la premiera europea de la seva última pel·lícula, Don't Kill It, que jo recomano perquè ja és divendres, quan ve el Dolph Lundgren, estem molt cansats, i Don't Kill It és d'aquestes pel·lícules que nos fan oblidar absolutament tot. I jo crec que estem en un moment per oblidar moltes coses. Si estem cansats i volem riure una mica, benvingut Dolph Lundgren i benvingut Don't Kill It. Molt cinema, jo recomano, com sempre, veure la graella, que és complexa, és gran, és àmplia. Tenien des de grans autors com Terrence Malick en Boyas of Time, una de les grans pel·lícules de la temporada, a pesar que és un documental. I tenim també el Werner Herzog, que algo que té que veure molt amb el documental, i també en la pel·lícula Salt and Fire, que estava present també en el festival. I també en troballes. Us animo a descobrir directors i, molt important, un any més, és el segon que això passa amb molta força, directores. És a dir, el cinema fantàstic és cada vegada més femení i tindrem pel·lícules molt, molt destacades en el festival dirigides per directores. Entre elles la ja molt coneguda per els seus problemes en ambulàncies, en Toronto, Row o Grave, de la Julia Ducournau, una directora jove francesa, que des de Cannes porta ja mesos sorprenent a mig planeta amb aquesta pel·lícula entorn al canibalisme que podrem veure en la secció oficial del festival. Però molta més dona, moltíssima, Love Witch, les pel·lícules, una de les pel·lícules més divertides del festival, de Lure, polaca, una presència de dones molt important en el cinema fantàstic, el qual és una gran notícia, per almenys per als que fan el festival, perquè era un dèficit fa anys que ara comença a ser algo molt normal i estem molt contents d'aquesta visió femenina, que a vegades és molt pertorbadora també del cinema de terror i del cinema fantàstic. Cinema para tots els gusts, jo recomano la secció Noves Visiones, on trobarem les pel·lícules més trencadores del festival, com sempre l'animat, com sempre aquestes sessions per als que tinguin poc son i moltes ganes de passar-lo bé. És un marató de 4 pel·lícules a partir de la 1 de la matinada i tindran aquest marató, el marató zombie, el marató La Noche Más Freak, els típics que ja oferim al públic de Sitges. En definitiva, una festa del fantàstic, una festa del cinema, una festa de la cultura i una festa en un país que, repeteixo, és una potència de la cultura popular i que agrair una vez més a les institucions per el suport que fan possible aquest festival, a nostres sponsors, una vegada més, per fer possible, i també al públic i a la crítica, per estar ahí i dar rellevància i difusió a lo que serà, sense dubtes, una festa absoluta del cine, el cine que és el que més estimem en aquesta vida, però almenys el que està parlant. Gràcies i deixo la paraula, senyor conseller, al senyor alcalde de Sitges. Moltes gràcies, Àngel. Doncs tot seguit pren la paraula a l'alcalde de Sitges. Molt bon dia a tothom. Moltíssimes gràcies a tots per la vostra assistència. Gràcies, conseller, gràcies, director. Bé, només dir-vos molt breument que a Sitges estem a punt. Estem a punt per iniciar una nova edició del Festival de Cinema. Una edició plena, com ha dit el director, de molts atractius. I Sitges, no només amb la programació del cinema, sinó tota ella s'ha posat a punt per rebre-us i per acollir-vos de la millor manera que sabem. Tota la infraestructura municipal, tots els hotels, establiments, restaurants, comerços, fins i tot els zombis, tots estan a punt per rebre i acollir aquesta edició número 49. Per nosaltres ja sabeu que és una aposta estratègica. De fet, el nostre municipi ha dibuixat en els últims anys una quinzena de festivals, és a dir, un circuit de festivals, sobretot lligats a la cultura i a l'art, que es van desenvolupant al llarg de l'any i que ens van situant i ens van posicionant com un municipi molt definit en aquest àmbit. Tot i que molts d'aquests festivals tenen organitzacions i objectius i plantejaments diferents, sumen entre si pel que fa a la cultura i pel que fa a l'art. Per exemple, enguany, el Festival de Cinema veureu que obre una porta a un espai de realitat virtual
que precisament ha estat una experiència que ha nascut i que va iniciar-se amb un altre festival que fem a la primavera, que és el Sitges Next, el Festival en Innovació en la Comunicació i New Media. Us voldria dir també que anem guanyant en sales, anem guanyant en infraestructura. De fet, l'any passat vam incorporar una quarta sala, la Tramuntana, a l'Hotel Melià, però estem consolidant també altres petits espais o altres petites pantalles orientades precisament a ampliar l'oferta, com són la de l'Escorxador, la de l'edifici Miramar, la Carpa Norai, el mateix Hotel Melià, o l'espai Movistar a la platja de la Fragata. Per tant, el pes en aquest sentit del festival, a la nostra presència, diguem, el que és a tot l'àmbit de Sitges, en l'àmbit, diguem, no només cultural, sinó també físic de Sitges, va augmentant i es va consolidant en aquests últims anys. I això ho fem perquè creiem fermament, evidentment, en els objectius del festival des del punt de vista cultural, però també pel pes creixent de la indústria a dins del festival. En el dossier que teniu us detallen algunes de les accions que es duran a terme per potenciar el festival com un punt de trobada, com un punt d'acompanyament a tota la indústria audiovisual. Iniciatives com el Sitges Film Hub, el Producers Meet Producers, o la guia que ha fet l'Ajuntament que es diu Perdre la por a invertir en el cinema, són, per exemple, algunes de les accions encaminades en aquest sentit. Per tant, dir-vos simplement això, que estem a punt, que les institucions i el món privat ens hi hem implicat, que demanarem, com sempre, implicar-s'hi a tothom, perquè estem a punt per l'edició 49, però l'any que ve serà l'edició del 50è aniversari, amb la qual ja us anuncio que la volem fer molt grossa. Moltíssimes gràcies i sereu tots molt benvinguts i benvingudes. Doncs abans de donar-vos la paraula per aclarir dubtes o precisar alguna de les informacions que us han donat, deixeu-me que senzillament subratlli la felicitació per part del Departament de Cultura i del Govern de Catalunya en general, tant en el director, per aquesta nova edició que se'ns planteja, l'any 49, com l'alcalde de Sitges i del municipi de Sitges, per fer-ho possible. Crec que aquest és un festival que no només compta amb una grandíssima i consolidadíssima fidelització del públic, sinó que, com acrediteu també quan expliqueu la programació, el sector hi veu una referència necessària, obligatòria, i a més del sector, jo crec que des del punt de vista professional i empresarial, doncs segur que aquest és un festival que ens interessa molt d'afavorir. Segurament no només és el festival més antic de gènere, ara ho comentàvem just abans de començar, sinó que també és una cita obligatòria que sovint marca i indica algun camí que en els festivals més generalistes també troba la seva repercussió. Això vol dir que durant molts anys s'han fet les coses bé. Enguany, lamentablement, l'any en què s'han incorporat en la nova legislatura també directius d'aquest nou equip, hem hagut d'endreçar qüestions que lamentablement per impactes legislatius externs s'han hagut d'endreçar, però també ha estat una oportunitat per confirmar el compromís del Govern de Catalunya econòmic, una aportació molt important, jo diria que segurament l'aportació més important que s'ha fet mai al festival i que marca aquest compromís polític amb el festival. Efectivament s'hi ha referit l'alcalde, l'any que ve serà el 50º, crec que tenim el gran repte de tot aquest reconeixement dels públics que ja trobem aquí a Catalunya, dels professionals que sense cap mena de dubte us fan arribar i ens fan arribar a nosaltres com a departament, que també s'aconsegueixi portes enfora i que per tant a l'exterior, més enllà de la consideració d'un festival vinculat estrictament al cinema fantàstic, també a l'exterior vegin que és una cita obligatòria i s'adonin de l'interès, de la qualitat i de la proposta que es fa. En aquest sentit, el Departament i el Govern hi seguirem ajudant perquè, insisteixo, jo crec que hi ha tots els indicadors des del punt de vista de la qualitat i de l'interès des de la perspectiva de l'ISEC que ho justifiquen. Deixeu-me que faci notar que a vegades tendim a avaluar des del punt de vista més polític algun d'aquests festivals per l'impacte econòmic que generen els territoris on es produeix. Com ens feien ara notar també les autoritats de la ciutat, del municipi de Sitges, aquest festival també té un impacte molt i molt positiu per la marca Sitges i per la marca Catalunya. I que en aquest sentit haguem acreditat més de 15.000 notícies l'any passat vinculades al festival, confirma la potència que té i que ha de seguir tenint per la marca Catalunya, per la marca Sitges, vincular-nos a cultura i en aquest sentit vincular-nos concretament amb un festival de cinema on a més la presència de talent català és tan important. Jo això crec que sí que és un aspecte positiu, vivim un moment molt dolç, ja no només
amb el Vives, el Baiona, el Torrent, sinó amb moltes altres iniciatives que ja estan tenint reconeixement extern en els festivals, que estan tenint reconeixements dels públics i que sovint s'han associat des dels seus les seves primeres passes al Festival Provament de Sitges. Jo crec que això, per tant, ens obliga, ens imposa a tenir-ne molta cura, seguir-ho estimulant, motivant i acompanyant. Poca cosa més a afegir. Felicitar-te molt sincerament, Àngel. Crec que la programació que s'ha fet enguany arribarà a molta gent, no només aquests que a vegades diguem els friquis de la temàtica, sinó que arriba a grans públics, que a més plantegeu una estructura d'estrenes i de convidats d'aquelles que fan goig, que per tant tothom, des del punt de vista empresarial, des del punt de vista social, des del punt de vista polític, voldrà trobar algun pretext per venir-vos a visitar, i felicitar també molt sincerament la iniciativa que de forma embrionària es va començar fa pocs anys, però que ja va arrelant, vinculada a Sitges Film Hub, etc., que en definitiva són propostes que ens han de crear aquest reforçament des del punt de vista del teixit empresarial, perquè el festival tingui interès des de totes les perspectives. L'enhorabona i compteu amb el suport explícit, com ha estat enguany, aviam si l'any que ve el podem mantenir en aquests mateixos termes, econòmic, i no només econòmic, sinó també institucional, que és la nostra obligació i la nostra vocació. A partir d'aquí quedem a la vostra disposició per si voleu dubtes, preguntes,